Imatge, amb la imatge que ens ha impactat a tots tornant de Setmana Santa i és la cara d'en Carles Xuriguera amb bigoti. Carles, bona tarda. Bona tarda. Què ha passat? Canvio radical. Què vol dir canvio radical? Canvio radical, Albert. Canvio radical. Això deu ser de mentida. No, no és mentida. No vigila què fas, eh? No, és de veritat, És de veritat, això, Albert, eh? És de veritat. Vaig anar a Canvio radical, Albert, al programa. Sí. Home, dilluns que ve comença aquí a TV3 la setmana del canvi radical. I dic, guaita, ja m'avanço. Del canvi climàtic. La setmana del canvi climàtic comença a TV3. Del climàtic. Sí, climàtic. Doncs aquí me vaig equivocar, eh? Devies equivocar. Doncs mira, perquè vaig estar ingressat tota la setmana aquí al canvi radical aquest. Tota la Setmana Santa te l'has passat ingressada? Sí, fixa't, estàvem 50 metges, m'han enfilat sobre una... Però a veure, ja m'espera, abans d'ensenyar-me aquestes imatges de l'abans i el després. Sí. Tota una setmana ingressat? Sí. I només et van canviar el bigoti? Em van trobar perfecte. Ah, te'l va trobar perfecte? Em van revisar de dalt a baix, a les mides, tot, els envolums, el perfils, tot, i van dir, a tu, un bigotet. Un bigotet, només. Sí, però és que t'estic mirant, deixa'm provar una cosa, perquè sense ulleres... A veure, ja... Què? Una mica Freddie Mercury, sí, eh? Una cosa la tinc. Una cosa la tens. Tu mateix, te les vas posar, te les poses. Una cosa Freddie Mercury la tinc. Em deies això. Això és l'abans? Això és tal com vas entrar tu al programa, eh? Fixem-s'hi, aquí tenim en Xuriguera d'abans, del canvi radical, tenim diferents perspectives d'ell mateix. I aquí és el d'ara, eh? I aquí present el d'ara. El d'ara, i aquest és el d'abans. Aquest és el d'abans. La samarreta Imperi la van trobar bé? Perfecte. Va ser el que els va agradar més. El conjunt aquest, samarreta Imperi calçotet. La panxa és estrany, que no t'hi fessin una mica de liposucció... Que la panxa. Això és bellesa de cànon grec, eh? Vull dir... Val, cànon grec. Cànon grec. I llavors una mica... Aquesta bosseta que et fa aquí darrere... Aquí ho podem veure al detall. Veus que et fa una mica la bosseta? No m'hi havia fixat. Això no? Salta tu? Això està perfecte. Això, perfecte. Aquesta bosseta, aquesta. Això no et van dir res? A veure, si ells, que són els especialistes, no van dir res, vull dir, no seré jo ara que els hi vagi a canviar el meu d'això. Val, molt bé. La bosseta. Poden venir els altres dos membres de la Junta Directiva, sisplau? En Quim i en Rafael, bona tarda. Bona tarda, Albert. Què et sembla? Vosaltres heu conviscut amb ella, què? Què et sembla, eh? A mi em fot pensar amb un sargento de la Guàrdia Civil. Sí. Un aire sí que li té. Un sergent de la Guàrdia Civil, però que perd una mica d'oli. Ara. A mi, jo una mica d'allò de... Jo també te li veig, Te l'imagines amb aquest bigoti i amb uns calçotets negres de cuiro? Guaita. Jo sé que li veig, És veritat, Soc un home nou, eh? No, això sí. Soc un home nou. Vull dir, o sigui, l'imatge és la que hi ha. Ara, ell, a partir de l'operació aquesta, és un home feliç. Sí? És un home content. Abans era un desgraciat, des de que s'ha operat el bigoti, perquè això és una operació de bigoti. Anestèsia total, eh? Et van a dormir? Sí. Vaig dir, no vull patir, eh? O sigui, què va ser? Pèl a pèl? Pèl, vaig dir, no vull patir, eh? Anestèsia total. No, gràcies a aquest programa és un home canviat, nou, content amb si mateix. Un moment, jo quiero dar les gràcies a la Teresa Viejo. És igual, el que és veritat és que hi ha molta gent operada. Molta. Cada dia més, eh? És de por. D'aquí del públic, mira bé aquest... Un 90% s'han operat. Són operats. Del públic? I tant. Un 90%. Avui en dia... No. Ensenyeu-me'n, casos. Avui, aquí, poder un 70%, poder no tant, però aquest senyor... Home, el nas el té ben retocat, vostè. Vull dir, està claríssim. Mira, la senyora operada, aquesta senyora també està operada, aquesta senyora està mal operada. Home... Ja ha fotut les orelles noves. Sí o no? No ens segui. Mira, el primer plano. Aquest nas era així abans. Avui en dia... Mira. Què sembla aquesta senyora? Aquesta senyora era un home abans, aquesta senyora. No, és... no, vostè és el seu home. Era una dona, vostè, abans? Sí? És de por. Damián, que encara els hi falta alguna operació per això, això també ho hem de dir. No, és de por. Mira, aquesta senyora. Mira, quin volant que té darrere. Això aquest front, tot això és per operar, tot això. Estirada o està d'aquí, no? És de por. Una mica. És de por. A veure... Si en l'escala de l'evolució fins ara hi havia l'Homo sapiens, a partir d'ara ve l'Homo operadus. Perquè això és tothom. Homo operados. Et fa res obrir el club avui tu sol? Perfecte. Sí? Doncs et deixo tu.